Som aquí, ja ho sabeu, per aquesta segona edició d'aquests acte de reconeixements COPCAT que una vegada més premien en el fons l'esforç que feu totes les cooperatives d'aquest país, però no premien només l'esforç, sinó la trajectòria, el compromís i la feina que esteu fent durant tota la història en aquest territori català. Som empreses, grans i petites, presents en qualsevol sector d'activitat, empreses de propietat col·lectiva i gestió democràtica on totes tenim l'oportunitat de participar. Som empreses on el benestar, la formació i l'educació de les persones que hi treballem són prioritàries. I si em permeteu una cosa políticament correcta, som l'hòstia. Perquè som tot el que ens proposem ser. Perquè som el seny, l'enginy i la implicació de totes juntes per donar respostes. És l'any que més cooperatives s'han creat en aquest país. Més de 200 cooperatives. A 39 comarques, és a dir, gairebé a tot el territori, en capil·laritat a tot el territori, amb vocació de donar resposta a tot el territori. No pots fer qualitat d'ocupació si no tens a les persones al centre. I per tenir les persones al centre has de ser conscient que són persones. I això el cooperativisme ho teniu absolutament inoculat en l'ADN. Les cooperatives reconegudes són Diomcop, Agrària de Torelló, Femfler, situada a Barcelona, Roca Guinarda, Aiguasol, sistemes avançats d'energia solar tèrmica, Sostre Cívic, La Fàbrica, Ginebró, La Boqueria, El Rebost, Eduvic, Apícola El Perelló, Tàndem Social, Som Connexió, Reconeixements i actes com els d'avui són la constatació d'un espai de trobada del moviment cooperatiu on es distingeixen i es posen en valor la bona feina que fan les cooperatives. Per tot això, de nou, enhorabona a tots i cadascun dels homenatjats. En tots els casos, el cooperativisme ha servit per fer aparèixer noves formes d'entendre la realitat que ens envolta, però sobretot de donar aquest sentit de comunitat. Si em permeteu, d'un altre valor molt republicà de fraternitat, de treball conjunt per un objectiu comú. Poder veure i comprovar que treballem colze a colze per aconseguir que els principis cooperatius es mantinguin vius, per sentir-nos que tots plegats somiem un món millor, més just, més humà, i que ens esforcem dia a dia per uns ideals que demanen una manera de fer i una forma de ser diferent. Gràcies a tots els que ens acompanyeu i us heu apropat per compartir amb nosaltres la feina que fem cada dia des del món cooperatiu. Gràcies a totes les cooperatives que us heu presentat per la feina que esteu fent, per portar el vostre somni i per intentar fer territori. Gràcies a tots i totes les cooperativistes que amb el vostre esforç ho feu possible.